Florida és tot el que esteu veient. És una cooperativa d'educació que està centrada en l'acompanyament de l'alumnat. Tirem endavant, si voleu. Emili? Que de vegades les... Així. Quin és el principal objectiu que tenim com a professorat? Bé, com us deia abans, Florida Secundària comença fa ja temps i ha anat revisant els seus objectius. I aquesta revisió nosaltres la fèrem fa 4 anys, junta la direcció de 018. Nosaltres tenim, a més, una escola de primària i escoles infantils, i aleshores definirem, redefinirem, modernitzarem, regenerarem quin era el nostre objectiu i quin era l'objectiu del nostre projecte educatiu. Aleshores, el que volem és formar persones en vides plenes, sanes i amb un grau de benestar important. A partir d'ahí, el que definirem, estic segura, de que tots i totes heu escoltat parlar de competències, i més ara, amb tots els canvis que suposa la nova llei. I nosaltres decidirem que, efectivament, sense eixir-nos de la norma, però que el que volíem és que el nostre alumnat coneguera, sapiguera, treballara, tinguera maneres. Maneres de què? Maneres de viure i de relacionar-se. Tot això fa referència al que és la relació. Hem perdut. Amb tot el que és el conviure, l'estar junt als altres i les altres, maneres de pensar i aquest pensament crític que a hores d'ara la veritat és que tanta falta fa. Maneres de fer i de treballar, nosaltres som cooperativa i això ho tenim en el nostre DNI i aleshores és una manera d'entendre el futur i maneres d'estar i sentir, perquè fonamentalment pensem que a hores d'ara és imprescindible tindre confiança i autoestima, tindre poder, voluntat de transformar, tindre coratge i, per damunt de tot, enfrontar les coses amb alegria. Sense això és difícil. Aquestes són les nostres maneres i són els pilars fonamentals del nostre projecte educatiu. Endavant. Després n'hi ha torn de preguntes, tot el que vulgueu, us ho expliquem. Anem un poquet lents en el que fa de la presentació. Vamos a ver. Vale. Emili, s'ha aturat? Que no fa res, tio. Sí, estic avançant, però a veure. Ara. Ara sí. Ara sí? Ara sí. Però, sí. Digues, Vicent. Jo crec que s'ha avançat massa, Emili. Crec que s'ha avançat una més. No, està en la que toca. Vale, Està. Tira-li. Apagueu micros. Aleshores. El que no el tinc apagat és que si no s'acopla el so. Aleshores, com efectivament duguem endavant aquestes maneres de fer? Nosaltres tenim un eix que és l'acompanyament de l'alumnat i per això el que fem és centrar la tutoria en aquest acompanyament que tanta falta fa al llarg de tot el procés educatiu. Vale? És que si s'acopla el micro és molt difícil, però bueno, per això
el que fem fonamentalment és cuidar muchísimo la convivencia, los hábitos y todo lo que tiene que ver con el crecimiento de una etapa que per se es dura, que per se es difícil, es Correcto. comprometida, No, a mí simplemente... como es la educación secundaria, ¿vale? Penseu que els vostres fills i filles que comencen en primer, pues bueno, pràcticament en un estiu passen de primària a secundària, passen de ser els majors dels menuts a ser els menuts dels majors. Aleshores, això és un viatge important i és un camí llarg. I els resultats es veuen quan acaba l'etapa, quan realment arrepleguem tots aquests fruits, però el camí està ple d'incerteses, de canvis físics i psicològics. I aleshores és per això que se centrem fonamentalment en l'acompanyament de l'alumnat. A partir d'ahí, quines són les ferramentes que nosaltres gastem? Què és allò que decidirem que efectivament podíem utilitzar per a fer aquest acompanyament efectiu? Bé, per una banda, decidirem que pedagogies actives, vull dir, estem convençuts de que efectivament el context de treball cooperatiu ha de ser una de les ferramentes d'aprenentatge. El treball per àmbits que ara Conselleria des d'aquest curs ha posat en marxa, però que nosaltres ja veníem fent-ho des de fa temps. Curem les llengües, tenim laboratori plurilingüe i aplicant el mètode científic. I a més, enguany, com que la Conselleria també implanta, ja sabeu, que desapareix la tria entre PEB i PIB, el que tenim és un pla ir a la reunión, propi. arriba en la pantalla y toda la pantalla en negro. En la pestaña se pone ir a la reunión con una especie de asterisco amarillo. Aleshores, bé, vos estava comentant que efectivament nosaltres hem adequat i hem triat un procés d'aprenentatge de les llengües que pensem que està equilibrat i que és algo en el que l'alumnat es va sentir còmode. Pel que fa a les ferramentes digitals, després parlarem d'elles, tot l'alumne que se matricula en Florida pot accedir al paquet d'Office, el qual li habilita per a gastar moltes ferramentes per a poder-nos connectar. A més, tenim una plataforma de seguiment, que és Alexia, i un mòdul propi, que és Florida Oberta. Pel que fa als espais, això que encetàrem fa 2 anys, un canvi importantíssim. El curs passat, per problemes de la pandèmia, no poguérem treure-li tot el profit que podria haver estat. Tenim el que anomenem l'aula TAS. És una aula de projectes, és una aula gran, plena de plantes, d'espais per estar, té una part d'àgora. Ja la veureu, és una preciositat. Tenim un taller de robòtica, tenim impressió 3D, els laboratoris, els tallers d'art, la biblioteca i, sobretot, treballem des del Departament d'Orientació activitats dirigides al benestar de l'alumne. Com heu vist, en l'objectiu del nostre projecte, aquest benestar és fonamental. I és per això que tot això que esteu escoltant tendeix, efectivament, a que això sigui així. Bé, així estem veient algunes de les imatges. Les dues de la... Bueno, jo les tinc a l'esquerra, que estan en una aula. Són alumnes i profes, exacte. Aquesta és l'aula que tenim gran, plena de plantes, les taules s'alcen i són pissarres, és un espai molt àgil. Tenim també la biblioteca i després, com el nostre alumnat fa una eixida junt a altres escoles, nosaltres estem en un grup anomenat ACOE, que són escoles d'ensenyament i desenvolupen molts esports. Fotos també del que vos comentava de l'aula, del que fem també de música. La veritat és que la música és imprescindible en l'ensenyament
de l'ESO, perquè plena d'alegria a l'escola, i aprofitem que, a més, n'hi ha una bona part de l'alumnat que són músics, treballem tot el que té a veure amb la convivència, tenim el nostre tècnic d'igualtat entre el professorat, que a més nugue amb l'acompanyament tutorial i que tot això al final estiga amb el suport del Servei d'Orientació i Benestar, que es dirigeix tant a l'alumnat com a les famílies. Així el que teniu és un poc un esquema de què és el que fa cadascú. Com vegeu, tenim 4 grans blocs. El professorat, que és el que elabora els materials, el que dissenya els projectes per àmbits, el que atén, el que a més fa el seguiment de l'alumnat, les tutories, que tenen l'atenció a l'alumnat en l'organització de les tasques, tenim un PAT que s'adequa a la normativa, però a més anant incorporant moltes accions i activitats que tenen a veure no sols amb el creixement que suposa l'ESO, sinó amb tot allò que té a veure amb la inclusió i la diversitat. El nostre Departament d'Orientació, que coordina tots els recursos i que organitza xerrades a famílies, i després tenim els recursos dels que parlàvem abans. Aleshores, estem preparats per al canvi i sí, són moltes les ferramentes i l'organització que desenvolupem cada dia. Com atenem a l'alumnat? Bé, doncs d'alguna manera, com vegeu, hi ha una coordinació absoluta de tot el que suposa els recursos i les persones que formem part de Florida Secundària, tant per part del professorat, com dels tutors i les tutores, com del Departament d'Orientació. Tirem endavant, perquè jo crec que això està clar. Recordem, l'ESO és una etapa obligatòria que ha de donar resposta a tots els interessos i capacitats de l'alumnat. Per a què? Per a desenvolupar les competències que puguen fer que efectivament el nostre alumnat pugui aprendre i sobretot per a que sàpiga desenvolupar-se en la vida. Però a més és un moment de canvi en el que hem de tindre molta cura de tot l'alumnat que s'incorpora nou al centre. Això per a nosaltres és un dels eixos més importants. Sabem com s'incorporen, quins són les pors, què és el que passa. ¿Y qué número es? Aleshores, és superimportant, ¿vale? Perdó. Vale. Quins serveis oferim al centre? Bé, encara que ja s'ha anomenat quan he anat parlant, però ara ahí teniu. Tenim un departament d'orientació, el programa informàtic de seguiment acadèmic, la wifi per a l'alumnat de batxillerat i la plataforma pròpia, les llicències del Office 365, el servei d'innovació educativa, la biblioteca que compta amb club de lectura i tallers al llarg del pati. Tenim també professora de guàrdia, els laboratoris, el pavelló de pràctica esportiva, el servei de relacions internacionals. Això és que està parat un poc enguany i el curs passat, però realment en tota la part que té a veure d'intercanvis, projectes internacionals. Hem participat sempre, des de fa ja molt de temps. I per al curs vinent està previst que efectivament, si tot va bé, això, aquesta activitat se torna a reprendre. Aleshores, la quantitat que se paga en l'ESO són 68,50 euros i en el batxillerat 101,25. D'acord? Aleshores, a veure, que jo tinc així. Ara ve la part en la que Merche m'ha d'ajudar perquè ella això s'ho sap millor que jo. És el procés de matrícula i com se fa la tramitació del procés d'admissió. Merche, estàs per ahí? No,
És que l'ha tirat ara a d'ella. No Ah, passa res. Comence jo i si se pot vale. incorporar, val? Bé, ahí teniu el Vale. que està publicat, val? La tramitació és telemàtica, ja comença el curs passat, tot el procés és telemàtic, val? La presentació de sol·licituds, teniu ahí, comença el dia 3 fins al dia 14, val? Després n'hi ha uns dies que comproven duplicitats. Per això vos posem ahí compte amb les duplicitats, perquè si detecten que heu fet dos sol·licituds, una a cada, i heu posat en primer lloc diferents centres, vos tirarà al final de la llista. Heu de tindre molta cura en això. En la sol·licitud heu d'ordenar per ordre de preferència, val? I sempre intentaran posar-vos en la primera opció i si no, vos van derivant a les següents. Però sol·licitud només cal fer una. Val? Després, ahí ja n'hi ha un termini també per a baremar. Val? Els barems suposem que seran els mateixos, bueno, doncs n'hi ha germans, són uns punts per la zona, bueno, diferents puntuacions. Val? El requisit acadèmic per a poder ja formalitzar després la matrícula s'ha de presentar al centre fins al dia 7 de juliol. Les llistes provisionals, que és superimportant mirar-les, se publicaran el dia 14 de juliol. Val? Les reclamacions, també n'hi ha un termini per a reclamacions que van del 14 al 16 i les llistes definitives eixiran publicades el dia 23 de juliol i a partir del dia 26 fins al 29 serà ja la matrícula. Haureu de comprovar que no se vos ha de passar la presentació de sol·licituds, evidentment, i les llistes provisionals. Heu d'anar a mirar-les. Tot el procés és telemàtic. Els centres no controlem això, però sí que ens arriben aquestes llistes, ens arriba en el programa de conselleria les llistes que podem treure eixes provisionals i després les definitives. Superimportant aquestes dates, anar a comprovar llistes, malgrat que en la pròpia aplicació que vos doneu, que feu la sol·licitud, també eixirà ahí la resolució on vos han derivat. Però aquestes dates són superimportants que no se vos passen. I superimportant també les duplicitats. Només es fa una sol·licitud i se fa de manera telemàtica. Passem a la següent diapositiva, Emili. Bé, l'administració, això ja està publicat també educativa, habilitarà punts d'atenció a l'usuari per a aquelles persones que no disposen de mitjans electrònics. Suposa que en cadascú dels ajuntaments vos informaran o eixirà en la pàgina web de l'Ajuntament. En el moment de formalitzar la sol·licitud, no es requerirà l'aportació de la documentació acreditativa de les circumstàncies declarades. És a dir, fareu la sol·licitud, marcareu que ja sí, que ja té el títol en primària o si és un xiquet o xiqueta que vol entrar en batxillerat, marcareu que sí que la té, però en aquest termini del 3 al 14 no cal presentar cap documentació acreditativa. Primer, perquè tot el que siga acadèmic encara no està tancat el curs, i altres coses que heu de presentar, també després teniu un termini a l'hora de la matrícula. Els resultats en els processos d'admissió es comunicaran sempre a través de la seu electrònica de conselleria. Els resultats els podreu veure, se donareu d'alta en aquesta pàgina que esteu veient ahí, en aquest portal de la HBA. Ara mateix, si feu clic ahí, posa que està en construcció, que estan preparant-lo, però el dia 3 s'habilitarà, vos donareu d'alta en un usuari i una contrasenya i, per favor, també guardeu aquest usuari i aquesta contrasenya perquè vos habilitarà després per a poder veure el resultat on vos han assignat i suposa que fins i tot per a poder fer reclamacions. Sí, fixar-vos ahí. La formulació de reclamacions al resultat provisional i definitiu d'admissió es realitzarà també per mitjans electrònics. Tot és telemàtic, absolutament tot el procés. Perdona. Sí. Disculpa, no se ve ninguna página web ni se ve nada.
No vegeu una... Sigues en el cuadro de la tramitación telemática, pero no pone ninguna página. Ah, pues jo estic veient ja la del procés de matrícula. ¿Sí? Pues nosotros no, nosotros estamos pagados todavía en la anterior. Ah, pues perdone. Yo sí que lo veo. Ah, Sí, suposa pues aquí que... no. Vale, pues... Yo sí que lo veo. Yo también lo veo. Vale, no se preocupeu, estem gravant també, val? La presentació, tot el que puguem gravar i estarà penjat en la web de Florida, vale? No se preocupeu, vale? Recordeu que bueno, el procés d'admissió de sol·licituds comença el dia 3, val? Però és el mateix portal que el curs passat, el que passa que ara mateixa, val? Ara ha tornat el meu company a l'anterior i passarà ara a la següent a veure si se refresca en les vostres pantalles i així no podem comentar. Estoy veient algunas preguntas que están en el chat. No, Emili. Una que dice, ¿la solicitud se presenta en el centro de primera opción? Sí, se presenta en el centro de primera opción. A veure. La solicitud. La sol·licitud és telemàtica. Cuidao, és telemàtic tot. Vale? Sí. Vale, és que Merche crec que no pot entrar per a que vos l'assegure, però és telemàtic tot. Vale? A veure. Vale. Ara vegeu la diapositiva del link? Algú la veu o continueu sense veure la diapositiva que posa la... Se veu. No se ve. Sí. Nosotros no. De tota manera... No se veu. Sí se ve. Sí se ve. No se ve. Sí se ve bien. Yo sí la veo. Vale. I això depèn del refresc de cadascú en el GoToMeeting. No se preocupeu, igual que de la cobertura. No se preocupeu perquè penjarem la presentació en la web de Florida, ¿vale? En secundària, amb la qual cosa podeu veure-ho allí i ara no és urgent. O sigui que no se preocupeu. Igual que si algú vol enviar un correu o no el troba, nosaltres el dirigirem, ¿vale? Al llarg d'aquesta setmana. No se preocupeu d'això. Vale. La gravació també estarà, val? I també posarem aquesta informació, no se preocupeu. Algú ja l'ha posat en el xat, pense. Moltes gràcies. Val? Bé, el procés és telemàtic, tot. I veure els resultats també serà de manera telemàtica. En aquest usuari i contrasenya. Feu-li una foto a l'usuari i a la contrasenya, val? Que això sempre, com sempre portem el mòbil, pues això sempre ve bé, val? Per a no oblidar-se o si s'anota en algun lloc que després pugueu recuperar. Val? I això seria el procés. Val? Bé, jo estic veient ahí que teniu ja moltes preguntes de vacants i de més. Ara intentarem anar solucionant tots els dubtes. Val? Jo crec que la presentació ja havia acabat ahir en aquesta diapo. Sí, perquè és l'equip de professorat, que és el millor que tenim, i ja passem a les preguntes, si voleu. Vale? Heu fet ahir preguntes en el xat, tal volta ara si el meu company deixarà de projectar i si voleu participar, activeu el micro i la càmera en aquest moment, ja se vegem també, ara que no s'està projectant, i esperem acabar, anem a creuar els dits, que puguem solucionar les preguntes, val? De totes maneres, també el telèfon el teniu i vos podem atendre també i per correu electrònic els dubtes. Anem a intentar-ho. Anem a veure si podem contestar a totes les preguntes. Vale. A ver, hay varias preguntas sobre vacantes, ¿vale? Vacantes, principio, para primer d'ESO, a veure, en principi són provisionals, perquè realment encara no s'han publicat les vacances definitives. Per tant, estem jugant en números que no són, que poden variar. Aleshores, en primer estarem al voltant, Emili, de aproximadament... Sí, de 90. Nosaltres tenim 3 línies, amb la qual cosa estem parlant al voltant d'unes 90 vacants. 88, 89...
En primer. Per a tercer d'ESO n'hi haurà d'ESO. marcats. En tercer, que és el que me Segurament pregunten no. també. No, en la resta pot ser que isca alguna, però sí que és cert que en la resta de nivells de l'ESO està un poc complicat. Dirigir alguna, però poques. Perquè tenim tot l'alumnat complet en les tres línies, totes les places. Dice, De manera anirem informant-vos. Sí. ¿hay línea de autobús de Chirivella a Nacuasa Torrente? A veure, nosaltres bus com a tal no tenim. Val? El que sí que n'hi ha és un bus que va a... O sigui, com tenim també universitari i cicles formatius, sí que n'hi ha un bus, però pense que ixen de l'estació de metro de Picanya i de l'estació de Renfe de Catarroja per a apropar a l'alumnat, que podríem mirar la manera d'enganxar ahí. I després sí que posaren, no sé, va ser en el mes de febrer, una línia que és la línia 179 que va d'Albal, fa un trajecte des d'Albal fins a l'estació de metro de Paiporta, i passa per allí, per Florida. Però això és un bus de línia d'estos de Metrobús, i passa cada 30 minuts o per ahí. Això vos hauríem d'informar. El que fa... Venen alumnes de... No sé, a veure, crec que estàveu preguntant de Chirivella, no? Venen alumnes d'allà, tenim alumnes i com tenim més d'un, el que fan les famílies és organitzar-se un poquet entre ells per a que vinguin els xiquets. Però bé, des de Torrent, com està el metro, jo crec que sí que n'hi hauria opció. En el Torrent, agarrar el metro en Torrent, parar en Picanya i des d'ahí el bus de universitària. Perdó, sí. En Paiporta, clar, poder parar en Paiporta i agarrar aquest bus de línia. Seria una opció. Exacte. Des de Torrent. Chirivella ja està un poc pitjor. Jo sé que venen un grupet d'alumnes, però clar, s'organitzen les famílies ja entre ells. Hi ha algunes preguntes que fan referència a les línies de castellà i valencià, un poc el que ha comentat Merche abans, és que al curs vinent entra en vigor el que és el pla plurilingüe, amb la qual cosa, però no en este centre, en tots, desapareixen, sabeu que en primària entra el curs passat, desapareixen les línies, diguem, d'immersió lingüística, de castellà, d'algunes assignatures, de tot en valencià, i passa a ser tot l'alumnat, independentment en el curs en el que estiga, tenen uns percentatges en els diferents idiomes. La llei el que estableix és que... Se me sent, no? Sí. Vale. La llei el que ha establert és que en castellà i en valencià s'ha de donar assignatures equivalents a almenys al 25% del total que l'alumne cursa, i en anglès almenys el 15%. En batxillerat el 10%. Aleshores, nosaltres el pla que tenim compleix aquests criteris, però tot l'alumnat, independentment del desig que tinga de línia, va a cursar les mateixes assignatures en els mateixos idiomes. D'acord? Un poc, si nosaltres en aquest centre hem decidit que la geografia i història siga en valencià, tot l'alumnat la fa en valencià. Si hem decidit que les matemàtiques siguin en castellà, tot l'alumnat les cursarà en castellà. D'acord? És un poc el que des de Conselleria han modificat per a tots els centres. Els plans antics sobre llengües ha canviat. No sé si aclareix això. Ens pregunten per convalidacions d'assignatures com a música i si hi ha algun horari especial. Sí. Tenim des de fa, crec que són 4 anys, se posa en marxa en Catarroja el programa de coordinació horària per a l'alumnat que fa música i arts, d'acord? Amb la qual cosa tenim un conveni amb l'altre institut
i el conservatori, Manuel Izquierdo, per a coordinar els horaris, de manera que les assignatures que convaliden els estudiants que fan alguns estudis musicals poden convalidar la música i les optatives que tenen en cada curs i, a més, durant aquestes hores poden cursar algunes assignatures del seu grau. Aleshores, nosaltres, quan s'incorporen l'alumnat ara de primer de l'ESO, una de les coses que vos demanarem és saber, i també ho demanem al conservatori, és l'alumnat de primària que està cursant ja estudis musicals en el conservatori. De manera que ja treballem amb aquests horaris conjunts amb el conservatori per a que puguen compaginar amb l'avantatge que tenim de que el conservatori, ja ho sabeu, el tenim a 3 minuts, amb la qual cosa en hores de música que la tenen convalidada, els xiquets i les xiquetes ixen al conservatori, fan la classe d'instrument, fan la classe, bueno, pues el que tenen allí organitzat i tornen. I així un poc van aprofitant també aquest temps i compatibilitzant amb les vesprades. Està funcionant molt bé, ja fa 3 o 4 anys que se va posar en marxa en Catarroja i funciona. Això sí, és molt important, és sols per a l'alumnat que està en el Conservatori de Catarroja. Els altres poden convalidar, però no n'hi ha convenis. Són convenis que se fan de coordinació en cada poble. Nosaltres tenim el conveni amb el conservatori que n'hi ha a Catarroja. Per exemple, en Albal no podria ser. A veure, dubtes de matrícula i de més, a veure, al centre que trieu de primera opció només heu d'anar a mirar llistats i a matricular-vos. No cal anar en cap altre moment. Tot és telemàtic. Per a mirar llistes sí, tant provisionals com definitives, i ja després per a matricular-vos. No cal anar a presentar cap sol·licitud. La sol·licitud se fa online. Quan ja la envieu, se vos generarà, entenc jo que se vos generarà un PDF o alguna cosa, com diguem, ja està feta i se'l guardeu, evidentment, i ja estaria feta la sol·licitud. Al centre que trieu de primera opció hauríeu d'anar el dia de les llistes provisionals per comprovar, el dia de les llistes definitives per tornar a comprovar que efectivament està assignat a aquest centre i ja vos diran ahir, en aquest moment, quin dia heu d'anar a la matrícula. Tot el procés és telemàtic, d'acord? I respecte al requisit acadèmic, que a algú no li havia quedat clar, són les notes. L'alumnat que acaba sisè, quan acabi sisè, tindrà el butlletí de notes, que és el requisit acadèmic per a passar a l'ESO. Però això el tindreu quan acabi el curs i per això presentar el requisit acadèmic se fa més tard. Natàlia, vols comentar l'optativitat a primer de l'ESO? Sí, perquè veig que hi ha diferents preguntes. Per a primer d'ESO, les optatives són plàstica o francès. És de veres que hi ha només un grup de francès i més grups de plàstica. Aleshores, ahir sempre, si hi ha més demanda, hem de fer un sorteig per a que la ràtio s'acomplisca en el grup de francès. Però són aquestes dues optatives, francès i plàstica. Veig també que esteu preguntant per l'horari. El nostre horari és intensiu. En el primer cicle de l'ESO, malgrat que enguany estem fent un horari una mica diferent, adaptat a les circumstàncies, vindrien de 8 a 2 i 10. Sí. Comenta, si vols, perquè suposo que n'hi haurà algú que voldrà el tema dels àmbits, com l'hem estructurat en primer de l'ESO, que suposo que tindran interès. A veure, sí, així és que estàvem mirant també el tema de les assignatures en anglès. En primer de l'ESO, que imagina que la pregunta va per a primer d'ESO, se fa anglès i el laboratori plurilingüe. I altres assignatures estan estructurades per àmbits. És el cas de biologia i tecnologia, que fan un àmbit, que és el biotecnològic, música i educació física, que conformen l'àmbit d'expressió, i valencià i socials, que conformen l'àmbit sociolingüístic. Això ens permet, com bé ha explicat Merche al llarg de la presentació, treballar d'una altra manera
implementar totes aquestes metodologies, el treball cooperatiu, treballar per projectes, per reptes, i la veritat és que ha funcionat molt bé i l'alumnat està molt content. Heu vist també els resultats d'alguns dels projectes en les imatges que apareixien, i aquesta seria l'estructuració. Quedarien fora les optatives, el castellà i l'anglès. I les mate. El que passa que les mate sí que recolzen una hora setmanal a l'àmbit biotecnològic, perquè hi ha elements curriculars que en són comuns i aleshores es queda recolzant en una hora a aquest àmbit. També n'hi ha preguntes de criteris de baremació. El que més barema, evidentment, és tindre un germà al centre. Si no m'enganya, són 15 punts. Són 15 punts. Després, l'àrea d'influència, si sou de... El domicili és àrea d'influència. Si és àrea... Bueno, és Catarroja i alguna població més. L'àrea limítrofe també tindria baremació, menys, però també. Després són criteris de renda, ahí cadascú depenent dels criteris de la renda, per família nombrosa. Ser 3 punts, sí. Siga especial és 5 punts i general són 3 punts. Per discapacitat de l'alumne o dels pares també donen punts. Per família monoparental... 4 i 7 punts. I aquests són els criteris que fins ara estan... I després per famílies monoparentals també poden donar entre 3 i 5 punts. Exacte. I ahí posen requisitos para ser admitidos. Pues se barema, evidente. Nosotros no baremamos, barema el programa de consellería con todo lo que marquéis, que luego tenéis que presentar esos requisitos, que habéis marcado, y el requisito académico, que es, pues si optan a primero de la ESO, es tener aprobado la primaria, las notas y ya estaría, Y si fuera para cualquier otro curso, pues claro, pues tener las notas para pasar al siguiente y también toda esta baremación por si hubiera más de una plaza libre y más de una persona que optara, se barema también, pero eso barema el programa de consellería. Tenéis que estar al tanto, que os baremen bien también, y al ser todo telemático es un poco, a veces... Porque después se abre un periodo de alegaciones y reclamaciones por si alguna cosa no han hecho bien. Tengo una pregunta sobre si hemos tenido casos de bullying en el centro, y cómo lo hemos solucionado. A ver, casos de bullying, es que entramos en un terreno delicado. Casos de bullying extremos, no. Casos que podemos considerar en lo que la normativa de consellería en la parte de convivencia habla, porque hay un rango de asedio de alguno, ¿Cómo los hemos solucionado? De 2 maneras. Una, la parte del seguimiento y de la comunicación con la familia automáticamente, y del seguimiento de la persona o personas que estén implicadas y la puesta en marcha de la comisión de convivencia, en la que también están los padres. Y 2, con la normativa de consellería en la mano, que en estos momentos está muy seria en ese tema y ampara muchísimo todo lo que está relacionado con el bullying. Y después, porque tenemos una comisión de igualdad y convivencia que trabaja con todo el alumnado y que, es uno de los temas con el que más cuidado tenemos. Tenemos además lo que llamamos el programa Acompañantes, en el cual los alumnos más mayores tutorizan a los alumnos más pequeños, con lo cual muchas veces entre iguales se relacionan y salen cosas que de otra manera y en otros entornos sería difícil. La verdad es que de momento eso lo vamos llevando bien.
O sea que hay una pregunta que pone, ¿salen del centro? No. O sea, el alumnado de la ESO no puede salir del centro. ¿Vale? Y si hay algunos niños que no dejan trabajar al resto de la clase, bueno, la verdad es que nosotros en primer ciclo de la ESO, de 3 grupos hacemos 4, es decir, desdoblamos. Con lo cual los grupos se quedan ya bastante reducidos. Y después lo que hacemos es intervenir en los casos en los que se genera distorsión en las aulas. ¿De qué maneras? Pues tenemos muchas herramientas, muchas. Desde intervenciones por parte de la tutoría y la dirección, desde el equipo de orientación, desde las familias, depende. Cada promoción es un mundo y no hay un vestido, un uniforme. Depende de la situación y del contexto sociofamiliar en el que estemos trabajando. Hay situaciones que son más complejas, otras que son propias de la edad, pero vamos, siempre desde el ámbito del bienestar y la convivencia y desde luego aplicando la normativa. Insisto en que ahora se ha estructurado y organizado muy claramente, ¿vale? Pregunteu horaris també, val? Horaris és els que vos hem indicat, val? Comencem en situació normal, que espero que siga ja el curs. No, Vicent, perquè no hem dit que tercer i quart n'hi ha 2 dies que acaben més tard. Per això és el que en segon cicle n'hi ha 2 dies que són dilluns, si no m'enganye, i dimecres, que acaben una hora més tard perquè el currículum té més hores de classe, però és també intensiu. I respecte a descansos, tenen 2 descansos. Fan 3 hores de classe i un descans, 2 hores més, un descans i la 6a hora. I en el cas de tercer i quart encara li queda la 7a 2 dies a la setmana. Ese seria l'horari. És intensiu. I tenen 2 descansos. Si tenim xiques Asperger, sí. Sí, ne tenim. Sí. Sí, n'hi ha. Sí. És un tema delicat perquè ja sabeu que la informació és molt confidencial, però sí, tenim diferents tipus d'Asperger i sí, treballem en aquestes persones tot l'equip. Sí. Després estan preguntant per si... Per la presencialitat. Vos esteu referint a l'horari d'ara, en el tema del Covid. Bé, Conselleria va indicar als centres que primer de l'ESO havia de ser presencial i la resta segons els espais. Nosaltres apostarem, i per els espais que tenim, que tant primer com segon de l'ESO vingueren tot el curs en presencial i així n'ha sigut. Després, tercer i quart ja no podíem per espais i venen en semipresencial, han vingut en semipresencial tot el curs. I batxillerat, decidiren que en primer de batxillerat, com que entra molta gent nova i havíem de formar-los en totes aquestes ferramentes i també que conegueren el centre i el professorat, començarem el primer trimestre en presencial i segon de batxillerat en semi i només tornar de vacances de Nadal, com segon de batxillerat va a la pau ja en no res, canviarem. Segon de batxillerat ha vingut en presencial i acabarà el dia 18, i ahir començaran a vindre una altra vegada fins a final de curs els de primer de batxillerat en presencial. Però primer i segon, primer havien de vindre, però nosaltres també apostarem perquè segon de l'ESO vinguera en presencial. Sí, Emili, no sé si estàs per ahí. Sí, en el tema de l'anglès, tu que tens els numerets. Però a mi se m'escolta? Sí, se t'escolta. És que no m'hi veig ara, no sé què passa. Afegir un poc a lo que estava comentant Vicent,
que nosaltres tenim concedits des de fa uns anys també en tercer i quart el programa d'atenció per a la millora que concedís Conselleria. Aleshores, tant en tercer de l'ESO, el que s'anomena PEMAR, i en quart PR4, aquests alumnes sí que han estat en presencialitat total durant tot el curs. D'acord? Els tercers i els quarts, diguem, ordinaris, no, però aquests grups d'alumnes sí que han estat també en presencialitat. Vull dir, l'objectiu del centre ha sigut maximitzar la presencialitat, però, clar, no tenim més aules. Les que tenim hem reconvertit els tallers, hem reconvertit els laboratoris, hem reconvertit els departaments, ho hem reconvertit tot per a duplicar totes les aules que podíem i bueno, s'ha fet ahir el que no s'ha pogut, però no per especificar. I dime, Merche, què era el que preguntaves? Sí, estan preguntant per les assignatures en anglès. I com això toca el PEPLI... Sí, a veure, pues estàvem en primer de l'ESO, a veure què em ve. Sí, en primer de l'ESO havíem comentat que està l'anglès i tenim el laboratori plurilingüe, un poc va sent progressiu. En segon de l'ESO també el que ja és un laboratori plurilingüe vinculat a l'àrea d'anglès i també de ciències, que és un treball molt més pràctic i veiem que era el lloc on sí que podia treballar aquest aspecte. I en tercer i en quart el que tenim és l'assignatura d'educació física, que també pensàvem que era una matèria, una àrea on se pot treballar de manera més adequada l'anglès. Això és per lo que fa referència amb l'ESO. El que us estàvem comentant, la llei marca per a l'ESO un 15% mínim en anglès i nosaltres estem en un 16 i alguna cosa, un 16 o per ahí. I després en batxillerat el que tenim en anglès se centra principalment en primer de batxillerat, perquè pensàvem que matèries de segon de batxillerat, que a més van per a la pau, era un tant arriscat també en alumnes que sí que tenen un bon nivell, però molts són conscients de que no tenen aquest nivell com per a agafar unes matemàtiques o qualsevol altra assignatura que va a la pau i poder-la treballar en anglès, amb la qual cosa hem centrat no sé. Ai. No se li escolta. Però, bueno, en batxillerat ho hem centrat en primer. I tenim el que tu has dit, que fa tot l'alumnat, i l'educació física. Bueno, en primer batxillerat... Sí, ¿me ha ido? Emília, Sí, exacte, n'hi ha en primer de batxillerat un 21%. Se talla? Sí. Se me sent? Ara sí. Ara sí. Sí, ara sí. Se me sent ara? Sí, sí. Sí. Vale, un 21% en anglès en primer de batxillerat. Vale, pues ja està. Bueno, si fan la cultura científica, que no s'ha escoltat, una assignatura de 3 hores, el propi anglès i l'educació física. Però en segon apostarem per les hores d'anglès perquè és complicat, si no, combinar l'anglès i preparar a les proves. Després n'hi ha ahí número d'alumnes per aula en primer de l'ESO i quants grups tenim. El número d'alumnes, crec que és que potser no estaven, però de 3 grups que haurien d'estar a 30, fem 4. Com si ho comentes, si vols. Nosaltres És que se te talla, Emili, no se t'escolta. És que la veu se talla un poc. Per tant, se queden els grups de primer de l'ESO, se queden a 22. No se me sent? Ara. Se queden a 22, 22 o 21, els 4 grups. En segon de 3 grups ne fem 4. En segon de l'ESO el mateix. En tercer de l'ESO tenim 3 grups, més un altre, que és el programa que ha comentat el meu company, el PEMAR. I en quart també ne tenim 3 grups, més el PR4, que és la continuació d'aquest programa, de diversificació. És a dir, tenim 3 grups, el que passa que desdoblem a 4
pues, en tots els nivells al final. Val? També s'ha preguntat al voltant dels intercanvis o... Vale, jo en el curs que ens sobrevingué la pandèmia teníem, perquè és el que fem habitualment, per a primer i quart, una estada en Londres. Per a primer de batxillerat, un projecte internacional en el qual arribaren a anar a Venècia, Noruega. Després se fa, per a les persones que fan francès, un intercanvi a Lyon, París... I París. Vale? Estava previst que n'hi haguera un altre junt al Collège Claude Bernard a Le Havre, a França també. Val? Després, un altre que se fa a Exeter, per a tercer d'ESO. I no sé si me deixa algú, ¿vale? Però en principi se fan en tots els cursos que és possible. Uns són de caire internacional promoguts des de els cercles de conselleria i ministeri que proporciona, altres són propis com l'intercanvi de França i els que oferim a Londres i Exeter. Sí. A ver, si se quedan muchos alumnos fuera en primero de eso, pues no sabría decirte exactamente el año pasado cuántos pudieron quedar fuera, es que no me acuerdo. Pero vamos, 90 plazas tenemos. Depende, y vamos variando, ¿no? Depende un poco de la demanda. Vale. Després, si teniu dubtes de qualsevol cosa, siga de matrícula o de lo que siga, també ens podeu enviar un correu. És que Merchen, per la nostra secretària, la pobra, no pot entrar de cap manera. Està molt nerviosa, però bueno, ens ha dit que si teniu més dubtes, que envieu un correu. Ahí s'havien posat en la presentació. Crec que és infosecundària @ Bueno, ara el posem sí de casa i en el chat i qualsevol dubte vos contestem el més aviat possible. ¿Vale? Vamos a ver, si se puede solicitar información por correo referente a tercero de ESO o a cualquier curso, por supuesto. Podéis hacerlo sin ningún género de problemas y os atenderemos. Si podemos infosecundaria@florida-uni.es. Infosecundaria, ¿vale? És el que apareixia abans en la... De tota manera, està també al nostre web i ho podeu trobar també a les xarxes, ¿vale? Després, si una germana ha estudiat allí, però ja no està perquè va acabar fa 2 anys, compta con germans en el centre? No. No. Dissortadament, no. Ha d'estar en el curs. Si ja està admesa en tercer, cal fer res més? No. Vull dir, ja està, admesa, punta. Hi ha un profe per assignatura? Sí. Sí. Encara que se treballi per àmbits, ahí se fa d'una manera diferent, però sí que n'hi ha un profe per assignatura. Si no vos agafem, si quedeu al vostre centre actual, a veure, el centre actual, si és escola de primària, haureu de passar a l'institut. Si és un centre concertat, sí, se quedeu en el vostre centre. Si és un CEIP, és a dir, si és un centre de primària públic, automàticament està inscrit a l'institut. Si és un centre concertat, efectivament se quedeu en el centre. Con 0 puntos puedo entrar. No lo sé. Difícil, pero difícil. Perdón. Tercer de la ESO, jo crec que és la persona que volia saber si se quedava al centre actual en cas de no ser admès. Vale, perdón. Però bueno, com diu Pep, inténtalo, jo estic d'acord. Vull dir, no perds res per intentar-ho. Vale? En principi... No sé si hem contestat
a totes les preguntes, però, a veure, esto és un entremès. Vull dir, és per a que ens conegueu, per a que ens vegeu, però respectant les condicions de la pandèmia, podeu parlar amb nosaltres si voleu quedar, si voleu parlar per telèfon, demanar informació, qualsevol cosa estem a la vostra disposició. Vull dir, qualsevol dubte paga la pena que envieu un correu i nosaltres ens posem en contacte i vos contestem. Vull dir que, per favor, perquè no sé si mateix a totes les preguntes. O crideu per telèfon, també, que no n'hi ha problema. De totes maneres, sí que heu cridat ja famílies també i la secretària vos ha agarrat les dades. Ella vos enviarà també la informació de matrícula i de més per correu. No patiu per aquestes coses. I si no, pregunteu ahí al correu o al telèfon. D'acord? Ahí està, si el pare ha sigut antic alumne dona punts, en la baremació no el contempla. No crec que pugues marcar ahí. Ara no, no sé si abans, però ara... Abans sí, el centre podia donar un poc i aleshores això se podia fer amb els antics alumnes, que ella habitualment. Però ara no. Però ara no. Vale? Vale. La última pregunta es un poco de premio. Porque es, Vicky, per favor, posa't en contacte amb mi i jo te dono les respostes, si te sembla, val? Perquè crec que és més interessant que ho fem així, vale? Vull dir, en absolut, cap problema. La persona que... Jo no sé si hem respost... Una coseta, la persona que era de tercer, que estaves ahí un poquet preguntant tot el rato si no t'agarraven, m'està dient així Merchemper que al fer la sol·licitud es poden posar fins a 10 centres. Si no t'agarraven el primer, t'agarrarien el segon i així. Bueno, això per a tots, per a tots els que feu la sol·licitud, sigui per a primer, per a segon o per a tercer. Si tu no dones de baixa al teu fill que està en tercer en el centre en el que està, la plaça la té reservada, fins que no te confirmen l'altra. Per tant, no tindries problema de que estaria allí, que sí que té la plaça allí. Però de totes maneres, si vols cridar al telèfon, la secretària te'l torna a comentar perquè te quedes tranquil. No me'n recordo. Sí, vale? Vale, no sé si n'hi ha més preguntes. No se sap res d'ell. No sé què fa. Vale, de totes maneres, jo torno a insistir. Qualsevol dubte que se vos ocorrà després, que penseu que... Ai, se m'ha oblidat. Poseu-vos en contacte amb nosaltres, val? I per acabar, per si de cas, només us hem donat un esbós del que som. Només una pinzellada del que fem. De veres, som un equip compromès en molts anys d'ocupació, apassionats en el que fem i amb una clara vocació d'estar en els vostres fills i filles. La religió, no. A veure, i l'horari en el que podeu cridar pels matins, de 8 a 2 està la secretària, i si no està el conserge també fins a les 3, allà en el centre. Per les vesprades també n'hi ha, perquè allà se donen les classes d'idiomes i vos poden agarrar el telèfon i al dia següent vos cridarien nosaltres. Podeu deixar el... De la renda nosaltres no mirem res, és conselleria la que ho mira. De totes maneres, el que anem a fer és publicar, en tot cas, en la web de secundària, els criteris de baremació on trobareu tot el que realment se necessita.
Ya sé que os gusta una visita virtual al centro y a las aulas, estoy de acuerdo. A mí lo que me hubiera encantado es que fuera presencial, que es como lo hemos hecho siempre, porque además así el alumnado ha tenido la oportunidad de invitar a las familias a lo que hacen, porque tenemos una asignatura que se llama mini empresa, y han hecho, en fin, un poco las cosas que ofrecemos. Entonces, sí, en nuestra web encontraréis lo que estáis buscando y bueno, de verdad, el equipo que estamos aquí, secundaria es nuestra casa y bien. Menjador, pues menjador ho han ofertat molts anys. Ja duen 2 o 3 anys que continuen, però és que la gent no s'apunta. Vull dir, si alguna persona està interessada, per favor, que ens comunique i tornarem a plantejar-nos-ho. Perdoneu, n'hi ha una enquesta per a plenar que estarà l'enllaç, si no m'equivoco, penjat, pues crec que en el xat, ¿vale? Us demanem que per favor l'ompliu si teniu un momentet, ¿vale? Bueno, pues un plaer estar amb vosaltres. Una llàstima que no se puguen veure en persona perquè la veritat és que guanya moltíssim. L'encuesta ja no està? Pues igual como nos ha tirado. Ah, vale, claro, no, que ya está. Claro. Es deberes. Ya No no pasa tengo el nada. link Sí. ara. Sí, se ha borrado. A lo millor si la nostra secretària té el vostre contacte, al fer la sol·licitud vos la pot enviar per ahí. ¿Vale? Plazas libres en tercero de la ESO, es que todavía no lo sabemos. Es que son vacantes provisionales. Pues yo no me atrevo a decirlo. Claro, fins que no tinguem ja el procés acabat de l'avaluació, no podem... I fins el 2 de juny no se publicaran les vacants definitives. ¿Vale? El 2 de juny ja estaran publicades, ahí les podreu consultar. En fin, un plaer a tots i totes. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Una coseta, ara després anem a fer una xerrada de batxillerat. Tot aquell que no estigui interessat, per favor, abandoneu bé la sessió, perquè si no tindrem problemes una altra vegada, a lo millor d'aforament o alguna coseta, val? Que moltíssimes gràcies. El que estigueu interessat en batxillerat se quedeu, sense problemes, però el que no, així podem donar pas al següent. Moltíssimes gràcies. Ahí ens estan dient que se pierde mucho si no se oye. Sí, la veritat. Sí. Una llàstima. Sí.